Vale. Veniu de l'Institut La Costera, no?, de Xàtiva, vale. I veniu a parlar-nos de la quarta Fira Solidària Intercentres, no? Ainhoa, podries contar-nos per què s'ha organitzat aquesta fira? Aquesta fira es va fer l'any 2014 per a... Al mes d'octubre de l'any 2014 es va fer la Comissió Solidària Intercentres, que ja que tots els centres educatius de secundària, batxiller i formació professional de la localitat de Xàtiva feien moltes activitats solidàries per separat, decidien juntar-se, unir-se i crear la Comissió de Solidària per a donar major visibilitat al treball solidari que s'estava fent des de la comunitat educativa i sensibilitzar la societat. I el major objectiu que tenien principalment era sensibilitzar l'alumnat i el professorat i tota la comunitat educativa en general de la situació de pobresa i desigualtat que hi ha a la comarca de la Costera i al País Valencià i a l'estat espanyol en general. Molt bé, Raquel, podries dir-nos qui participa en aquesta Fira Solidària Intercentres? Clar que sí. Les entitats participants són la gent de la Consolació, Càritas i Creu Roja, que les tres són accions per ajudar a les persones més desfavorides, tant de la localitat. Després tinguem l'ONG d'Escoles Solidàries, que sensibilitza, que trata de sensibilitzar de les accions educatives i implementar programes educatius en Blabsa Cotassa, que són accions de solidaritat a Àfrica. Actualment tenen una paradeta en el mercat de productes de la terra, fruites, verdures i mermelada, que podeu passar a veure-la i ajudar. Manos Unides, que són accions de solidaritat internacional, Amèrica Latina, Àfrica, etc. ONG Land of Hope, centre de dia que ajuda a la gent que té Alzheimer o que té diversitat funcional. Es Promovise, que treballen en el col·lectiu de diversitat funcional també. Reds dels refugiats, que treballen amb els refugiats. Fons Valencià de la Solidaritat, associació dels municipis que destinen una part dels fons municipals a la solidaritat. I AXEM 13, per últim, que ajuden contra l'esclerosi múltiple, que és una malaltia que està molt present avui dia. A veure, Roman, ¿podrías dirnos qui ha organizado esta Fira Solidaria Intercentres? Pues las entidades organizadoras son, en primer lugar, el Josep de Rivera, que vende libros y CDs. También hace tatuajes de henna. Después está el Lluís y Marco, que vende comida y bebida y agradece a los hornos de la localidad de Xàtiva su solidaridad por dar monas y demás comida para venderla. Que tienen dos paradas. La primera que vende complementos, que es la que hacemos nosotros. Y después está la de vidrios de San Miguel de Hielo de Marferit, que ha cedido la empresa gratuitamente. Muy bien. Después está el Ayuntamiento de Xàtiva, que da las gracias por la cesión del espacio, por el montaje y por la gestión de la infraestructura necesaria para la feria. A veure, i quines activitats se faran ese dia a la fira? Las actividades de la cuarta feria solidaria será de 10:15 a 10:45, Colegio Inmaculada, grupo de flautas, tercero, cuarto y quinto de primaria, de 10:45 a 11:15, Cruz Roja, primeros auxilios. A las 11:15 habrá un parón y seguirá a las 11:45 de 12:15, Colegio Taquigraf Martí, bailes. De 12:15 a 12:45, Colegio Martínez Belver. Actividades de música de 12:45 a 1:15, Rivera, Simarro, charanga de varios centros. De 1:15 a 1:45, Colegio González Vera, bailes. De 3:30 a 4, Atilio Bruschetti, batucada. A las 4 habrá otro parón, hasta las 4:30, que de las 4:30 a las 5, la Cruz Roja, primeros auxilios. De 5 a 6, un cuentacuentos de Cecilia, vecinos, piojos y pulgas. De 6 a 6:30, Museranga de Xàtiva, una actuación. De 6:30 a 7, música vieja, grupo clarinetes. De 7 a 7:30, ritmus, un coral. Y de 7:30 a 8, música nova, la banda infantil. A lo largo de la mañana se harán talleres para los chicos y chicas
de primaria al cargo del alumnado de infantil y animación. Vale, per què és important assistir a aquesta fira solidària, Ainhoa? És important per a donar visibilitat a aquests casos que normalment no el fem molt de cas, perquè com no el van nosaltres, però nosaltres tindríem que pensar que en algun moment d'aquesta vida potser podríem estar en aquesta situació i més que res ajudar, ja que és una cosa bonica. Sí? Raquel, per què creus que és important assistir a És aquesta fira? important perquè jo crec que no s'ha de mirar sols a un costat. Jo crec que s'ha de mirar també els problemes que tinguem avui en la societat, perquè nosaltres si sofrirem d'això ens agradaria que ens ajudaren. Entonces, nosaltres estem així per també desenvolupar-nos professionalment en el que estem estudiant i de passo ajudem als que més ho necessiten, que és una acció molt bonica i que cal fer alguna vegada en la vida, ajudar als altres. Ja que ser professional i ser persona també, ¿no? Molt Es bé. important. Bueno, Román, ¿por qué es importante? Porque básicamente lo han dicho antes mis compañeros, porque hay que dar apoyo a los más desfavorecidos, que lo están pasando mal y nosotros tenemos que poner una mano para ayudarlos. ¿Y Dani? Es importante acudir a esta feria porque el pueblo de Játiva y el pueblo español lo está pasando mal y como buenos compañeros que somos de ellos, para que se note que en España somos el país más solidario de toda Europa, pues echarle una mano a nuestros vecinos, ¿por qué no? Vale, i també ho passarem bé, no? Sí, sí. És una sí, jornada sí, molt... lo pasamos, és seguro. Molt divertida. és una jornada molt bonica, no? Podem anar fent activitats, Hi ha moltes activitats diferents per a fer fer. diversos grups, veurem coses noves i esperem pues, que tots disfruteu i gaudiu molt amb nosaltres i amb el que estem intentant fer i col·laborar. Bueno, doncs vos esperem a la quarta Fira Solidària Intercentres, esta unió de solidaritat entre totes les escoles de la localitat de Xàtiva, el dia 20 d'abril, no? Sí, este divendres. Este divendres. Vale, molt bé. Molt bé, doncs gràcies. Esperem-te. Adéu. Venga.